M'alegra aquesta participació activa i crítica de les persones majors en els processos d'investigació, de formació, d'educació i de dinamització cultural. M'alegra perquè ho descobrisc a cada curs i descobrint a cada curs el potencial que teniu aquest segment de la ciutadania justament per a contribuir al progrés social i com a conseqüència estem posant de manifest la necessitat urgent que hi ha a la societat d'articular els espais necessaris perquè les contribucions de la gent major es puguen fer efectives i gaudir de la consideració que mereixen a manera de com es fa a la universitat.